Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Avui tanquem el cicle de xerrades virtuals que us ofereix la Fundació Educativa Cor de Maria durant aquest curs escolar i ho fem amb el webinar Aprenem a dialogar millor amb els nostres fills i filles que ens oferirà la doctora en Psicologia Clínica i de la Salut, Pilar Muro, a qui agraïm molt la seva presència. Som Montserrat Miran, directora de l'àrea pedagògica de la Fundació Educativa Cor de Maria, i serem amb vosaltres acompanyant-vos i moderant la xerrada. En nom de la Fundació, moltes gràcies per la vostra assistència. Aprofitem l'avinentesa per agrair la col·laboració de l'editorial Baula en la realització d'aquest webinar. La xerrada tindrà una duració d'uns 45-50 minuts per tal que puguem dedicar l'estona final a respondre qualsevol qüestió relacionada amb el tema que ens ocupa. Com sabeu, la majoria dels que esteu ara en directe, fa uns dies que us vam oferir la possibilitat de respondre una enquesta perquè la Pilar Muro pogués orientar una miqueta més la xerrada. La veritat és que ens va sorprendre molt gratament perquè en poc temps van tenir ja més de 100 respostes, finalment hi han hagut a prop d'unes 160. Per tant, això vol dir que a vosaltres, com a nosaltres, us interessa molt millorar la comunicació amb els vostres fills i filles. Així doncs, la nostra ponent té moltes pistes d'allò que més us interessa i tot i que l'esdeveniment no pot donar resposta, evidentment, a totes les qüestions plantejades, de ben segur que en podrà satisfer força i, sobretot, ens facilitarà eines perquè nosaltres mateixos puguem anar donant resposta a aquest repte diari que és comunicar-nos de manera eficaç, empàtica, amb els nostres fills i filles. Tot i això, mentre intervé la ponent, ja sabeu que s'obre un xat a la dreta de la vostra pantalla de l'ordinador i allà podeu anar expressant opinions, parers, que jo després ja recolliré i li traslladaré per tal que la Pilar pugui donar resposta. Acabarem la sessió, com és habitual, a les 8 del vespre i també us recordo que gravarem aquest webinar per poder-lo compartir a través dels webs de les nostres escoles. I també, finalment, amb el propòsit de valorar i millorar sempre aquestes webinars que us oferim, tindreu al vostre abast una enquesta de satisfacció i així nosaltres ja li donarem voltes a quines poden ser les millors xerrades virtuals que us podem preparar per al curs vinent. I ara ja dono la paraula al director general de la Fundació Educativa, senyor Nemesio Rocamora, titular de les escoles Cor de Maria i doctor Mas Mitjà. El senyor Rocamora obrirà la sessió amb unes paraules i presentarà la ponent, senyora Pilar Muro. Espero que passeu una estona molt agradable i d'aquí una estoneta ens tornem a trobar. Moltíssimes gràcies. Hola, Montse. Moltes gràcies per donar-me pas. I gràcies també a la Pilar Muro per haver acceptat doncs, la proposta de fer una xerrada avui adreçada a tota la comunitat educativa de les escoles Cor de Maria i doctor Mas Mitjà. La Pilar Muro és llicenciada i doctora en Psicologia Clínica, com ens ha dit la Montse, i és llicenciada i doctora per la UB. És mare de tres fills i aquesta ja és una gran feina que té, evidentment. Tres fills que són de 13, 11 i 8 anys i està molt implicada en projectes educatius de l'escola dels seus fills i participa també com a membre de l'AMPA. La Pilar és una apassionada de la formació que empodera a mares i a pares en la seva funció educadora amb els seus fills. És membre de l'Escola Ignasiana d'Enneagrama i cofundadora d'Angulo 365, on desenvolupa la seva vocació com a psicòloga i formadora, treballant també per a la transformació educativa a partir de l'empoderament dels educadors com mestres i famílies. Acompanya i fa formacions per a equips educatius i lidera projectes sobre hàbits saludables. Amb aquest seu bagatge, evidentment, pensem que és una ponent extraordinària per poder-nos acompanyar en aquesta xerrada d'avui de com dialogar més amb els nostres fills i com aconseguir amb el que és, amb aquest empoderament dels pares, sobretot mantenir una col·laboració molt estreta també amb el món de l'escola per aconseguir doncs, tenir la millor educació per als nostres fills. No m'estendré més, donaré pas ja a la Pilar, agraint-li molt doncs, que hagi acceptat la nostra proposta per fer aquesta xerrada
adreçada a la comunitat de les escoles Cor de Maria i Doctor Mas Mitjà. Moltes gràcies, Pilar, i endavant. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, agrair a tots i totes el vostre temps que em dedicareu durant una horeta, que faré el més àgil possible perquè puguem pensar, reflexionar sobre com millorar aquest diàleg amb els nostres fills i filles. M'agradaria començar amb una de les preguntes que vau contestar, que jo el que he fet ha sigut analitzar-les, mirar-les, per així es poder anar orientant, com deia la Montserrat, aquesta xerrada, no? I quines són les primeres paraules o el que més diem als nostres fills, no? Pues, inevitablement, gairebé un 71,5% diem paraules de deure, no? De deure, d'obligació. Acaba't el dinar al sopar, recull les teves coses, no t'oblidis, ja has fet això, endreça, para, vinga, espavila, ràpid, corre, que fem tard. És inevitable que al final, en la nostra part educativa, no? Com a pares i mares, estiguem donant ordres constantment. Però bueno, això no ens ha de per què fer sentir malament, no? En el sentit de, bueno, és una manera en la que estem ensenyant hàbits i formes de. Sí que és cert que hi ha gairebé un 29% de la gent que heu contestat que dèieu, home, jo intento pues, dir abans carinyo, com estàs, t'estimo. És a dir, com hem de ser capaços també de poder fer més dolços aquests missatges, no? També, és a dir, és normal que allò que més diem és allò que has de fer, no? Perquè, a més, normalment sol estar molt associat amb la premura que tenim per fer les coses, eh? El pare vinga i ràpid, normalment solen ser paraules que surten molt, eh? Perquè, repeteixo, inevitable, perquè el que estem fent és educar i aquesta part educativa té aquesta part. Ara, intentem sempre combinar-ho amb aquesta part més carinyosa, no? I llavors, abans de plantejar el tema de la comunicació i del diàleg, jo us volia fer una sèrie de preguntes, que el que deixaré són preguntes obertes i permetre com uns segonets perquè cadascú reflexioni, que seran, doncs, per exemple, aquesta imatge, creieu que està comunicant la nena alguna cosa a la seva mare i la mare a la nena? Aquí hi ha comunicació? I en aquesta altra, creieu que també hi ha comunicació? Mireu, aquí ja s'afegeixen gestos, cares. I aquí, una mare que carona el seu fill, el seu bebè. Està comunicant? Està dient alguna cosa? Expressa alguna cosa? I aquesta altra, mirada directa, els ulls, fixem amb el dit, marquem. Això és comunicar? Doncs mireu, la comunicació, a mi m'agrada explicar-la molt des de la teoria de la comunicació humana, que va ser el professor Watzlawick, que el primer que va parlar d'aquesta comunicació humana i que deia una sèrie de coses que crec que són interessants que reflexionem. Primer, és impossible no comunicar. És a dir, tot allò que fem, tot allò que expressem, tant verbal com no verbalment, és a dir, llenguatge verbal i llenguatge no verbal, és comunicació. Per tant, constantment, d'una manera o d'una altra, estem expressant, estem dient, de vegades, sense paraules, moltes coses. Una mirada
pot dir moltes coses. Un to de veu pot expressar molt d'una idea. I també aquest autor diu, i comunicar també ha de ser aquest comunicar en aquest moment en el que jo pretenc que el que jo dic o el que jo manifesto de forma verbal o no verbal influeixin a l'altre. I que, per tant, hi hagi un canvi de conducta o no. Si jo li dic al meu fill, vinga ràpid, que no arribem a classe, el que pretenc amb aquesta comunicació és que hi hagi un canvi de conducta, no? Ja dic que aquest autor, molt reconegut i que va parlar fins i tot de la teoria sistèmica, que potser segur que molts de vosaltres us pot sonar, no? Altres coses a reflexionar sobre què és i què no és comunicació. Hi ha un autor també, un autor austríac, que és Friedrich Drachner, que m'agrada molt aquesta frase que diu: el més important de la comunicació és escoltar allò que no es diu. És a dir, quantes vegades famílies a les nostres consultes ens expliquen: és que de vegades el meu fill entra per casa, entra amb el cap baix i no diu res. Però ja m'està donant informació això, no? Què pot passar? Per què porta el cap baix? És a dir, una no comunicació o un gest o una forma d'expressar-se ja m'està donant informació. Per tant, quant important és escoltar allò que no es diu, no? I un altre tema que he pogut rescatar del llibre que teniu vosaltres, dels valors que transmeten els vostres fills, els professors i professores de totes les escoles de la Fundació d'Escoles Cor de Maria, que deia que comunicar permet desenvolupar la dimensió social d'aquests alumnes de manera que així promouran que s'insereixin molt millor al món, no? I sobretot enfatitzant el respecte al diàleg i la riquesa de la diversitat. Doncs imagineu-vos quan important és que un nen, nena, sigui capaç de poder comunicar-se, de poder dialogar, ja que això li permetrà no només poder conviure molt millor amb aquells més propers, que serà la seva pròpia família, sinó també aquells amb els que haurà de conviure en societat, des de l'aula, l'escola, l'esplai, on sigui, no? Per tant, la comunicació és la base de tota socialització, d'acord? I penseu que l'escola sol ser a l'espai, la primera escola, no? La família sol ser la primera escola d'aprenentatge en aquest sentit. Res, volia fer-vos 5 pinzellades de quan parlem de comunicació, què volem dir. I hi ha un altre tema. L'Helena Franco, que té un llibre sobre comunicació en la família, que us recomano també, que parla de que comunicar en família vol dir connectar amb l'altre, que hi hagi diàleg, que hi hagi intercanvi d'idees, d'aquest saber escoltar, que aquesta comunicació també és una abraçada, és una mirada, i ens fa una proposta molt interessant. I ara vull que, ja que no podem tenir aquesta interacció que tant m'agradaria, però que penseu tots en un segonet. I us faig la següent proposta. Aquesta autora, l'Helena Franco, el que fa és, mireu, la comunicació pot ser, ella la visualitza de 3 tipus i la emmarca com si fos un semàfor. Diu: la comunicació pot estar en color verd, en color taronja, groc o color vermell. Quan està la comunicació a casa de color verd? Doncs quan aquesta comunicació és fluida, quan es pot parlar de qualsevol cosa, quan hi ha distensió, quan no hi ha cap problema, cap discussió, sí? Quan parlem en què la nostra comunicació és de color groc o taronja? Comença a haver ja alguna rabieta, alguna baralla, algun malentès, comença a haver discussions... Bé, ja comença a haver un ambient enrarit,
diríem, no? I quan és aquesta comunicació a casa de color vermell? Doncs quan ha hagut situacions en les que ja ni prefereixes discutir amb l'altre i prefereixes fer una altra cosa i evitar el diàleg, no? És a dir, prefereixes evitar que no parlar d'aquella situació o d'aquella circumstància, no? Quan important és que siguem conscients d'aquesta comunicació a casa? I jo ara us faig una pregunta i deixaré res, 5 segons perquè cadascú pensi. Avui, per exemple, de quin color seria el vostre semàfor de la comunicació? Bé, estic segura de que tots heu pogut tenir clar on situaríeu. Pues, també us faig una proposta que crec que us pot servir pels nens i nenes de casa i adolescents, que també és interessant aquesta comunicació, que ja és un altre nivell també, que és que amb família dibuixeu aquest semàfor i li poseu els tres colors, els colors els pugueu anar posant, i que cada dia, a final del dia o quan vosaltres considereu i estigueu en família, pugueu parlar de com creieu que ha estat o està sent la comunicació aquell dia a casa. I, per tant, podreu tenir un tema de diàleg sobre, escolta, doncs jo el veig de color verd, perquè jo sí que no tinc cap problema. Doncs jo de color groc perquè, escolta, jo estic enfadada i amb la mama sempre m'estic discutint. Bé, doncs aquest pot ser un bon començament, per exemple, per dialogar amb els nostres fills. I tenir allà el semàfor ens permetrà poder identificar si algun dels nostres fills ho posa en un lloc o en un altre, ens podrà ajudar a identificar com s'estan sentint i com podem millorar aquella situació. És impossible, com tots podreu comprendre, que el semàfor sempre estigui en verd. Això ens ha passat a la vida, o sigui, el dia a dia de qualsevol família fa que hi hagi moments de vermell, groc i verd, sí o no? Estic segura de que m'esteu donant la raó tots. Què passa? Que, evidentment, què és el que hauríem d'intentar? És que sempre anem al verd, no? Però està bé que anem reflexionant en quins moments està vermell o en quins moments està groc i parlem-ne, d'acord? Per intentar millorar. Per tant, aquí us deixo ja un repte per poder treballar amb els nostres fills i filles. Què hi ha també d'important per millorar aquesta comunicació amb els nostres fills i filles a casa? Doncs hi ha un terme que nosaltres utilitzem molt que es diu l'escolta activa, no? L'escolta activa que ens permetrà aconseguir aquella confiança que pretenem que els nostres fills tinguin perquè puguin verbalitzar tot allò que ells senten necessitat de compartir amb nosaltres, no? I què és això de l'escolta activa? Sembla obvi que per poder dialogar o comunicar-nos cal saber escoltar. I tots em diríeu, Pilar, això no ens has descobert res de nou. Evidentment que no. Però quan fàcil és oblidar-nos de que escoltar vol dir parar, vol dir estar atents. Aquesta escolta activa es defineix com aquest: poso tots els meus sentits en aquest moment, en aquesta situació, amb tu. Amb aquest vull connectar amb tu, amb la mirada, amb el cor. Vull tenir aquest temps per escoltar-te. Ja no és només sentir, si no és escoltar, és posar tota aquella emoció perquè el nen, el nostre fill, filla, se senti mirat, se senti reconegut, se senti escoltat.
I ara em direu, sí, però, escolta, quant difícil és tenir aquest temps. I ara vull que recordeu quan ha sigut l'última vegada que algun fill o filla us ha dit «Mama, mama, que m'escoltes, que m'escoltes» si tu estàs preparant el sopar, per exemple, no? «Que m'escoltes, no, que sí, que t'estic escoltant, però mama, mira'm, mira'm». Què és el que ens demanen els nostres fills? Parar i mirar. Ja sé que el dia a dia ens menja, que parlo d'ideals, però petits esforços, petits moments en què el nostre fill ens ho està demanant, quan important és que deixem de banda allò que estem fent, que segur que ho podem deixar 5 minuts, per poder atendre aquesta demanda dels nostres fills, no? Aquest mirar i atendre. Ja anirem parlant també d'altres propostes i de com ho podem anar fent. O sigui, repeteixo que aquí és on hauríem de tendir a, i ja mirarem a veure com podem rescatar aquests petits moments per fer aquesta escolta activa que estic dient. Clar, per fer aquesta escolta activa hi ha un tema molt important, que és la disponibilitat. I una de les preguntes que us vaig plantejar va ser que, mil gràcies, com deia la Montse, per totes les respostes que hem obtingut, perquè m'ha donat molt joc per poder comentar aquí amb vosaltres. Gairebé un 60%? Sí, estic disponible. I un 40% o 41% diu no, no estic disponible. La disponibilitat ja veureu que té molts matisos i això ho comentarem més endavant. Perquè estar disponible no és només quantitat de temps, sinó també qualitat de temps. I això és important que ho pensem. I que de vegades la disponibilitat és aquest sentar-se en un sofà i parlar amb el teu fill o aquesta escolta activa pot ser en altres moments, també. Per tant, aquest dialogar, aquest parlar, clar, de què parlem amb els nostres fills? Com ho fem? I quan? Perquè sembla fàcil, no?, parlar de qualsevol cosa o compartir qualsevol cosa. Bueno, el què serà una mica aquest compartir, que ara desenvoluparem una mica més cadascun d'aquests. El com, ja veureu que serà, des del meu punt de vista, la part més important. Perquè els matisos de la mirada, d'aquest llenguatge no verbal, no?, la mirada, els gestos, la cara, la meva posició física, em donarà moltes eines i donarà molt suport al que jo estigui dient i que, per tant, sigui coherent, no? Quantes vegades també ens ha passat a tots de... és que no sé per què estàs tan nerviós, que has vingut del col·le, que no sé què... Però si la primera que estàs varada sóc jo, no? Doncs de quina manera haig de ser capaç de ser coherent amb allò que li estic demanant al meu fill-filla, no? Si li estic demanant que estigui tranquil, a lo millor hauré de primer tranquil·litzar-me jo, no? Va, anem parlant. I de què podem parlar amb els nostres fills? Perquè vaig veure que algunes preguntes anaven també en aquesta direcció i aquí us faig algunes propostes. Hi ha una que crec que és importantíssima i és la següent, que és, molts pares i mares em venen a consulta i diuen, escolta, és que jo cada cop que el vaig a recollir al col·le o arriba a casa li pregunto, què tal al col·le? Resposta. No sé si us ha passat, però crec que m'equivocaré si no. Bé, i d'aquí no sortim. Però com ha anat? Què has fet? Res. És a dir, entrem en un bucle de preguntes i respostes cada cop més monosil·làbiques que no ens ajuden. Clar, hi ha una tècnica que va molt i molt bé, i us la recomano, i que segur que algun de vosaltres l'ha fet, a lo millor sense pensar-hi o sent conscient, que és el fet de
començar a explicar jo el meu dia. És a dir, en lloc de preguntar-los directament a ells com els ha anat el dia, els explico jo com m'ha anat el meu dia. Doncs mireu, avui a l'escola he estat treballant amb uns profes i m'he trobat això, hi havia un alumne que no sé què i això em preocupava molt i llavors ara vinc una mica amoïnada. I sense voler, ells voldran llavors compartir el seu dia. Per què? Doncs perquè com jo ja l'he compartit, és una cosa més que podem fer en família, que podem compartir més. Si no, es converteix una mica en examen, no? De, i què has fet? I amb qui has anat? I com ho has fet? I com t'ha sortit l'examen? I en el pati amb qui has anat? Sí? Per tant, començar per un mateix i aquest compartir, una pista crec que molt important. Una altra idea que crec que pot ser interessant. Aquest explicar coses a partir d'experiències dels altres. Escolta, mira, l'altre dia vaig estar en un curset i em van estar explicant que un nen que tenia el mòbil i que no sé què, quines xarxes, li va passar això i llavors, i clar, i tu què faries? I com ho faries? És a dir, a partir de la història d'un altre, com involucrar el nostre fill-filla per preguntar-li també com reaccionaria, o jo li explico com, ostres, i això m'ha sorprès o no m'ha sorprès, i tu ho faries així? I com, bueno, doncs, convidar-lo a aquesta reflexió, no? Un altre tema que crec que pot ajudar molt, les pel·lícules, les notícies. Per què? Doncs crec que qualsevol moment, qualsevol situació pot ajudar a parlar. Des de Harry Potter, que estem parlant i és tot màgic. Ostres, i si tu tinguessis màgia, què és el que desitjaries més? I com ho faries? Ostres, que difícil ha de ser això de ser mag o de tenir aquest do. I quin do tindries tu? I a partir d'aquí has començat amb la pel·lícula i era Harry Potter. I a partir de Harry Potter surt un altre tema, o Doraemon, que hi ha molt que parlar, no? Pues que, i quina conducta? I per què creus que fa això? I escolta, i això li ha dit aquest amic? I tu li diries el mateix al teu amic? Hi ha moltíssimes petites raons per les quals podem estirar el fil. I aquest estirar el fil ens permet poder parlar de moltes coses i molt importants, des de l'amistat, des de l'estimació, des de la sinceritat, des de la confidencialitat. Podem parlar de quantitat de coses. El tema de les notícies, per exemple, doncs, la guerra. Bueno, cada família mirarà a veure com li explica, no? Però també pot ser un bon tema per escolteu i què passa amb aquestes famílies i com creieu que ho viurien els nens i què faríeu. Hi ha, en aquest què, us puc assegurar que de vegades desaprofitem ocasions molt bones per poder treballar i parlar de molts temes. I molts temes que ens sorprendria molt perquè els nens entenen molt ràpid, entenen molt ràpid i són molt més capaços de vegades del que ens pensem. Per tant, no tingueu por a parlar amb sinceritat i transparència, perquè ells també volen això de nosaltres, de que els hi expliquem les coses com són. I cadascú sap com explicar-li al seu fill. O sigui, jo no vull posar una manera de, sinó que cadascú sap com fer-ho amb cadascun dels seus fills. Aquí tenim unes idees. Unes altres idees. Com ho faig? Com parlo amb el meu fill? Doncs abans us he dit, Watzlawick ja ens deia, no existeix la no comunicació. Per tant, les paraules és una cosa més. Però, i el to de veu? Vine! Vine? Vens? Vine!
Hi ha moltes maneres de dir la mateixa cosa. La mirada. Si nosaltres mirem directament al nostre fill. Quan mirem, aquest fill, filla, se sent, i torno a repetir, reconegut. Se sent identificat, se sent segur, perquè nosaltres l'estem reconeixent com a persona. Per tant, mirar els nostres fills és molt important, perquè és quan ells tenen tota la nostra atenció, i això és molt important. Una altra cosa molt important també, això era nosaltres cap a ells, però quan ells no expressen en paraules, quan important és observar. Observar aquests gestos, aquestes ganyotes, no? I segur que cadascú dels que esteu aquí sabeu perfectament quan el vostre fill, filla, està enfadat o està trist o està rabiós. I això ho observeu amb aquesta postura, amb aquesta reacció física. Doncs això és molt important també, saber-ho observar. Saber observar per ajudar-lo també a posar paraules allò. És a dir, no estic infravalorant la paraula, perquè la paraula és molt important, sobretot per ajudar l'infant a poder posar paraules de vegades allò que sent i no sap com. Però bueno, això ja seria un altre tema d'una altra xerrada, el tema emocional. No? I el tema del vocabulari, és a dir, quines paraules fem servir, si són paraules, allò que dèiem a l'inici de tot, us en recordeu? Si parlem sempre amb obligació, amb deures, o parlem de forma carinyosa? Quan diferent és rebre un missatge on al davant hi ha carinyo o al davant hi ha el nom, que no donar un ordre directament, D'acord? Per tant, aquest com és molt i molt important. Val. I quan? Perquè, escolta, Pilar, tot això és molt maco, però jo no tinc temps, treballo, no arribo fins a les 6-7 de la tarda i vinc a córrer a recollir nens d'aquí amunt i avall i després arribo a casa i faig sopars i faig rentadores. Bueno, això és humà i això ens passa a totes les famílies i totes les famílies tenim aquesta quotidianitat. Què hem de fer amb aquesta quotidianitat? Bueno, doncs hem de lligar aquesta quotidianitat amb aquesta comunicació, és a dir, amb aquests espais. Per què? Doncs aprofitar tots aquests espais per poder parlar. És a dir, si jo tinc un nen petit on anem a fer la banyera, poder parlar i estar amb ell a la banyera, gaudint, passant-nos-ho bé, xerrant, mentre s'està banyant. Que estic preparant el sopar i puc tenir els nens al voltant i un m'ajuda a fer una cosa i un m'ajuda l'altre a parar la taula. I mentre estem fent allò, estem parlant. És a dir, jo el que crec que també hem de desmitificar una mica és que la comunicació no és només entaular-nos, sentar i parlar, no? O sentar-nos en un sofà i parlar. Hi ha moltes maneres d'aprofitar aquests moments d'aquesta quotidianitat on, a més, són espais que són molt més distesos. Perquè si jo estic sentada a taula i jo pregunto al meu fill, filla, com t'ha anat el dia, explica'm què tal, és una pregunta molt directa on tothom estarà mirant aquella resposta. Si jo ho estic fent mentre estem parant la taula o estem fent alguna cosa, és una manera en la que es pot sentir més còmode per explicar el que vulgui. Sí? Clar, hi ha una sèrie de coses que ens poden ajudar també a promoure aquest diàleg més obert dels nostres infants a casa, no? Per exemple, no fer suposicions d'allò que ens explicaran. Què? Que ara em tornaràs a dir que el profe té mania? O em tornaràs a dir que aquesta nena t'està pagant o aquesta nena...
si jo m'adalanto aquest missatge, aquest infant no voldrà compartir més amb mi, perquè veurà que jo ja m'he adelantat i que a lo millor no li estic donant aquella importància o aquella empatia que m'està demanant ell tenir cap a això. Ser proper i escoltar vol dir això, estar atent. I qui dius que us ha posat aquest examen i quan us l'ha posat i per què heu discutit? Bueno, seguir la conversa, no? Evitar també jutjar. Això, com a pares, tendim a, no? I hi ha moments per cada cosa. Evidentment que davant una conducta que nosaltres considerem que no és correcta, sí que hem de marcar on estan aquests límits, però quan el nostre fill ens està explicant alguna cosa, sí que evitar jutjar allò que ens està explicant evitarà que ell no vulgui compartir-ho amb nosaltres, no? Per tant, què és el que hem de crear? Aquests espais oberts, aquests espais on el nostre infant se senti a gust, on pugui parlar d'allò que vulgui, que després jo ja podré fer algun comentari o alguna cosa, no? Però deixar el canal obert, no? A l'espai obert. I sobretot mostrar empatia. Què vol dir empatia? Doncs que si pel meu fill o filla és important que avui en el pati li han tret la pilota els de cinquè i ell és de tercer i han anat a parlar amb els monitors i el monitor li ha dit tampoc passa res i llavors ell s'ha enfadat doble i llavors els amics han anat i s'han enfadat i han parlat amb el profe. Doncs això, jo hauré d'entendre que per ell això ha estat un mal pati, no? I que ell el que ha volgut és expressar-me això. Doncs hauré d'escoltar i hauré d'entendre. Després jo ja li donaré també la meva visió, no? Però és molt important posar-nos en el lloc d'ells, no? Perquè per ells això és important. I per cadascú una cosa és important. Tot això, què ens promou? Confiança. Que el meu fill, filla, se senti confiat, segur i tranquil de que pot parlar de qualsevol cosa. D'acord? I ara us deixo aquí una imatge que m'agradarà que cadascú llegeixi o miri, o si voleu la llegeixo jo perquè no sé tampoc si ho esteu mirant amb ordinador o amb el mòbil, que és una situació, no? I la meva pregunta és, realment dialoguem o estem connectats? Diu, antes la comunicació familiar de la cena no existía. Estaban todos pegados a la pantalla de la tele. Si més no, havia una fita comuna, no? Que era un compartir. Diu, però la societat evolucionó i la tecnologia avanzó. I la cosa cambió. Ahora todos están pegados a la pantallita del celular, del mòbil. Clar, al final ja ni compartim. És a dir, cadascú podrà veure la seva pel·lícula, no? I ni en un espai comú podrem compartir res, no? I aquí ho deixo. Estem connectats entre nosaltres o perdem aquestes connexions molt fàcilment? Bé, què dificulta aquesta connexió amb els nostres fills, no? I aquí també heu respost, bueno, molt sincerament, jo crec, i en realitat, no? del que passa a les famílies. Pues, gairebé un 67%, escolta, a mi el que em dificulta que jo pugui dir alguna cosa és la manca de temps. No tinc temps. Parlarem del temps. Un 20% diu que la tecnologia o altres coses fan que m'evitin o que em dificulti aquest diàleg. I un altre seria aquestes altres coses que em poden distreure, com manera de veure coses o no compartir hobbies o el que sigui, no? Bé. Però com podem treballar-ho, això? Allò que us deia, això de la disponibilitat té molts matisos i el temps té molts matisos. És a dir, que tenim poc temps i que aquest hagi de ser de qualitat, de vegades ens posa una llosa com a pares, no?
que és com una exigència més. No? Haig de donar qualitat perquè tinc poc temps. Bueno, la qualitat al final què és? Que quan estàs, puguis estar el més tranquil possible per estar a l'abast dels teus fills. I això què vol dir? Compartir moments. I compartir moments ja vol dir això. Compartir moments pot ser, com estava dient abans, mentre preparo el sopar, mentre esperem la taula, mentre sopem, mentre veiem una pel·lícula, mentre anem caminant cap al futbol, mentre anem a la gimnàsia artística, mentre anem al col·le. Hi ha molts moments que compartim al dia i aquells moments ja són rics en si mateixos, d'acord? Què és el que ens exigeix una mica aquests moments? Doncs que estiguem tranquils, no? I que ens permeti estar oberts a poder parlar. Per què? Doncs perquè també és important que els fills i filles sàpiguen que aquesta disponibilitat és impossible que sigui sempre al 100%. Doncs per què? Doncs perquè jo arribo de la feina, els pares arriben a la feina, pares, mares, arriben a la feina a casa, cansats, estressats, pensant en allò que encara em falta per fer, més tot el que s'afegeix a casa. Això és molt important, primer, reconèixer-ho com a pares i compartir-ho amb els fills i explicar-ho. Per què? Doncs perquè, mama, que no em fas cas, o papa, que no em fas cas, que vull explicar i poder verbalitzar. Escolta, mira, carinyo, la mama està supercansada avui. Si t'esperes 5 minuts, que descanso un moment i ara m'ho expliques. O m'ho pots explicar demà i llavors així parlem tranquil·lament o parem un moment taula i quan estiguem sentats m'ho expliques. És a dir, que ells també siguin conscients de que aquesta disponibilitat, evidentment, al 100%, en cada moment no pot ser, sinó que tenim moments de tot, però que hem d'expressar nosaltres també com estem, perquè això permetrà que ells entenguin que aquesta disponibilitat no és al 100%. Per tant, com crearem aquests espais de diàlegs on vosaltres parlàveu des del menjador, l'habitació, qualsevol lloc? Perfecte. És que qualsevol lloc és possible. I com jo us deia, des del sopar, veient una pel·lícula, berenant, o sigui, els espais poden ser superdiversos i cadascú descobrirà quin és el més adequat per cadascuna de les famílies. I una altra cosa que us pregunto, en veritat nosaltres som referents dels nostres fills, però nosaltres dialoguem, nosaltres som referència per ells? I us poso un altre exemple. De qui prenen els nostres fills? De nosaltres, no? Nosaltres som el primer exemple que tenen. Per tant, aquesta comunicació ha de ser oberta, directa, transparent, però ha d'existir. O sigui, no podem exigir una cosa als nostres fills si nosaltres no som testimonis d'allò. D'acord? Per això, aquella idea que jo us donava de poder compartir el meu dia a dia també com a pare, no? Però estic segura que també hi ha situacions així que compartim. És a dir, segur que hi ha moments de no comunicació, però segur que hi ha molts moments de comunicació. I amb això ens hem de quedar. Comuniquem molt més del que ens pensem i a cada moment. Hem de rescatar aquests moments, hem d'aprofitar tots aquests petits moments, sent conscients de com estem nosaltres i de com està el nostre fill, filla. D'acord? I m'agradaria acabar amb 5 idees que crec que heu anat a lo millor desvetllant d'aquesta presentació que us anava dient. La primera, que és aquest, haig de poder connectar amb el meu fill i per connectar haig de mirar, haig d'estar atent, haig d'observar. Aquesta escolta activa, que quan estic amb ell,
pugui estar amb tots els sentits. I si no puc en aquell moment, li dic i li expreso, perquè ell entengui també que jo tinc moments i que no tot moment és possible, no? Un altre aspecte molt important que crec que com a famílies pot servir, que és aquest gaudir. Gaudim de qualsevol petit moment que podem estar amb els nostres fills i filles i que ja és comunicació, això. Fent què? Donant exemple. Comencem amb nosaltres mateixos, no? Amb aquest compartir, amb aquest comunicar, amb aquest què penses tu, com et sents. I això ja és un començar a donar exemple de que si jo sóc capaç de compartir el meu dia a dia, tu em podràs també compartir el teu. O si jo et comparteixo com em sento, tu també em puguis expressar el com et sents. Per tant, aquestes cinc idees, connectem, mirem els ulls, i quan dic els ulls, mirem els nostres fills, perquè mirant els hi donem seguretat, mirant els reconeixem com a persones. Intentem fer aquesta escolta activa. No serà possible sempre, però sí que tindrem molts moments i segur que ja ho esteu fent i segur que ho feu bé. Gaudim d'aquests moments, gaudim de cada espai on la banyera, els àpats, el vestir-se, qualsevol moment és vàlid per aquesta comunicació i una comunicació efectiva, fluida i oberta. Sobretot oferim aquests espais oberts, donant exemple. I aquí acabo jo la meva presentació, que crec que vaig en on time, que es diu, i us agraeixo moltíssim la vostra atenció i espero que us hagi donat pistes per qualsevol pregunta que ara tingueu i que vulgueu compartir. Molt bé, Pilar, moltes gràcies. Estava mirant, perdoneu, que estava mirant si teníem alguna pregunta al xat. Sembla que de moment no n'hi ha cap. D'entrada, jo ja penso que molts anirem dibuixant semàfors a les neveres, per tant, m'imagino que aquesta seria una de les primeres receptes, no? D'entrada, doncs això, agrair-te el que ens has comentat. Jo crec que tots hem pogut conèixer alguns recursos que tenim al nostre abast per crear una millor comunicació amb els nostres fills i filles i això ja és molt, no? Mira, mentre algun dels assistents potser no s'anima, se'ns anima a fer alguna pregunta, jo m'havia guardat algunes d'aquestes preguntes obertes que hi havia en l'enquesta, perquè si en algun moment em semblava que potser no hi donava resposta, doncs potser ara seria un bon moment. De fet, quan he vist aquests tips, el primer que m'ha vingut al cap és que hi havia alguna de les preguntes en relació a l'escolta activa. No sé si tu ens podries allò comentar així molt breument com dur a terme aquesta escolta activa? Perquè sí que ho veiem, però potser posar-ho en pràctica no acabem de saber. Com recordo que n'hi havia una d'aquestes, si ens fas res, 5 cèntims, segur que t'ho agrairem. Mireu, l'escolta activa, ja havíem fet algun apunt sobre això, és aquest estar amb tots els sentits. Què vol dir? Parar i poder atendre aquell infant que m'està explicant alguna cosa, aquell dialogar, aquell estar atent a allò que m'està explicant, seguir la conversa, sense jutjar, sense posar filtre, no? És a dir, permetre que ell, amb tota la transparència i sinceritat, pugui expressar allò que necessita expressar. I aquesta escolta, quan es diu activa, és que és com conscient, no? Conscient al 100%. Això que es parla tant del menjar conscient, el mindfulness, bé, tot això vol dir aquesta consciència que posem davant aquell fet. I escoltar vol dir parar i tenir atenció amb allò. I això de vegades ens costa, no? Pensar que hem de parar de fer alguna cosa perquè no parem, no? De fer, de com parar una mica i potser ens hem de sentar
i mirar el nostre fill per parlar. És a dir, aquests espais els hem de també tenir cura d'ells. O sigui, no sempre serà possible, però sí que hem de tenir cura de que existeixi en algun moment un moment de parada i que els nostres fills vegin que tenim aquesta disponibilitat. Gràcies, Pilar. Doncs mira, també aprofito per fer-te una pregunta que, de fet, és la suma d'unes quantes. Hi havia algunes intervencions on parlaven de com arribar, m'imagino que deuen ser d'adolescents, que és aquesta etapa que més ens neguiteja, potser, com arribar als fills i filles sense agafar el rol de col·lega, en deien. Algú que deia, és interessant poder arribar a saber com es pot ser pare, mare, en qui confiïn, però sense intentar ser el seu amic. Sobre això hi havia més d'una consulta, una altra que ens deia, voldria saber quin és el nostre límit com a pares, mares, en el moment de dialogar amb ells, en el sentit de que no ens vegin com a amics, sinó com a pares. És a dir, aquesta ratlla, no?, entre vull estar molt a prop teu, però sóc el teu pare, mare, no sóc el teu col·lega o l'amic. Si també ens pots dir alguna coseta sobre aquest aspecte. Bé, jo diria que aquí hi ha una cosa que no hem d'oblidar. Nosaltres som pares i mares. Això què vol dir? Que una cosa és ser proper i una altra cosa és equivocar el nostre rol. Ser proper vol dir jo estic obert a escoltar-te i escoltar. E intentaré entendre, no? Amb aquesta empatia, intentaré entendre la teva manera de veure, la teva manera de que t'agradin certes músiques o certs youtubers. Bueno, intentaré entendre, intentaré posar-me en la teva pell, però també, com a pare o mare, és important que també sapiguem dir-los quins límits hi ha amb això, no? No jutjar constantment, però sí dir, ostres, doncs mira, em sembla interessant, però t'has qüestionat que aquest noi tal, tal, tal. O escolta, mira, m'he fixat que aquí aquest youtuber tiene muchos seguidores, però has vist que aquest noi està intentant fer... Bueno, estic en el seu llenguatge perquè estic escoltant-lo, ho puc compartir amb ell, però també és important que ells vegin que també hi ha una opinió adulta o crítica constructiva, no? Des d'aquest punt de vista, és a dir, repeteixo que jo crec que una cosa és ser proper i una altra cosa és perdre el rol de pare-mare, que jo crec que no l'hem de perdre mai i que en l'adolescència, més que mai, és quan demanen més límits, eh? Llavors, sí que crec que com a pares hem de fer un esforç per acostar-nos als seus llenguatges i als seus canals. Amb això sí que estic totalment d'acord. Hem de conèixer quan parlen d'un influencer o del que sigui. Hem de saber i escolta, i qui és? Escolta, ensenya-me'l i a veure, i què diu? I què fa? I què? Escolta, doncs em vas ensenyant i anem mirant i a veure quins comentaris té. Perquè això, el que deia abans, això em pot donar qualsevol petita eina per començar a dialogar d'un altre tema. Escolta, no parla de forma molt machista, m'he adonat de que no sé què, o mira, les noies li diuen això. Bueno, i a partir d'aquí pot sortir un tema molt més interessant a dialogar amb ells, eh? Aquesta seria la meva recomanació. Perfecte, Pilar. Mira, en el xat, a part de felicitar-te, hi ha un assistent que ens pregunta, diu, bé, de fet, diu, consells per a dialogar amb els adolescents. Si et veu venir i no tenen ganes de compartir, és a dir, aquí hi hauria una altra de les qüestions que també recullo en l'enquesta, no? És a dir, hi havia altres famílies que també deien això, és a dir, jo dialogo molt amb el meu fill, diu, m'escolta però no em sent, aquí també hi hauria una altra vessant, eh? Però aquesta pregunta concreta en el xat és això, consells per dialogar amb els adolescents, que no tenen ganes de compartir. A veure, els adolescents jo diria que és un món que requeriria d'unes altres atencions diferents del que he fet, que ara és una mica més genèric i més per nens petits, eh? Però mira, així és a nivell genèric. Els adolescents, quan no volen compartir, se'ls hi ha de respectar aquests espais. Per què? Doncs perquè si no, trenquem aquest moment d'intimitat, eh? Llavors, de vegades patim més nosaltres com a pares perquè no em comparteix i jo no sé que no ells, de vegades, eh? Per tant, primer, respectar aquests temps
i aprofitar qualsevol altre moment, que potser no és aquell moment concret en què jo vull que em doni aquella informació, perquè en un altre moment distès de la quotidianitat de casa o un altre dia pugui rescatar allò i pugui treure el tema. L'adolescència és un moment en què ells estan descobrint quin és el seu món i qui són ells i volen fer-se aquest soc gran, no? De, bueno, però és que no et vull explicar això, o t'ho explicaré però més tard, o és igual. Bueno, hem de trobar aquests moments de compartir. I això es nota molt i qualsevol pare segur que coneix els seus fills sap quan pot estar més relaxat i ell pot anar allà i dir, hombre, i ara que estàs mirant el mòbil, escolta, ensenya'm el WhatsApp. Això no estaves parlant amb no sé qui. I tu comences amb un altre tema i acabes lligant per parlar d'allò que tu volies. No? Però hem de trobar aquell moment en què el nen, adolescent, estigui més tranquil i segurament no és el moment en què nosaltres volem aquella informació. I aquest compartir hem de permetre que siguin ells els que vulguin fer-ho en el seu moment, perquè segur que ho faran. Però aquest moment és difícil exigir aquesta devolució, no? Per dir-ho d'alguna manera, d'informació. Per tant, per mi seria respectar el temps i buscar eines o canals per, amb altres temes, arribar a allò que tu vols. Molt bé, Pilar, com tu dius, l'apartat adolescent mereix una altra xerrada. Mira, una última pregunta, i així una miqueta fem per tots els públics. Hi havia també una qüestió de dir, aviam, jo tinc fills de 4 i 7 anys, són petits, i jo els hi vull parlar, vull arribar amb ells, però no m'escolten, estan enllogassats. Hi havia una pregunta d'aquestes. Si et sembla, amb aquesta qüestió que també ens demanaven, podríem acabar. I així també toquem aquest espectre ja dels adolescents i una miqueta els més petitons. Doncs pues mira, les paraules no cauen en va. Per tant, que vulguem parlar amb ells, de vegades el que ens costa és també entendre que no se situen com un adult, no? Que no és un nen que pugui tenir com una reflexió. Cada nen té un canal diferent d'escolta. Això què vol dir? Doncs que potser hem de tallar una mica més els missatges, no potser extendre'ns massa, i anar donant píndoles més petites en lloc de fer un gran discurs, perquè els discursos els fem de vegades més per nosaltres que no pels nostres fills. I els nens petits necessiten missatges curts i senzills, si no es perden. Per tant, això és important, perquè tot allò que parlem queda aquí. I això és molt important. Per tant, no cau en va. Això és important. Però els missatges amb nens petits, curts i senzills. Encara que en donis molts, però no poden ser seguits. Han de ser curts, senzills i de vegada en quan. Aquest parlar i dialogar, a lo millor hem d'esperar més temps, més edat. Molt bé. I mira, ens ha entrat una pregunta que em sembla que com és molt greu ens la podràs respondre. Sí. Diu, a quina edat els comencem a considerar adolescents? Gran pregunta! Mireu, hi ha estudis ara que estan parlant d'una preadolescència a partir de 11-12 anys. Estem adelantant molt el procés adolescent. Per un tema també biològic, també és diferent nens de nenes. Les nenes encara és molt més prematur, 10-11 i segons quines. I amb nens estem parlant de més tard, 13, a lo millor. Ara, això estem veient que s'està adelantant aquestes edats i que aquesta etapa s'està allargant més. És a dir, com comença abans, no acabem fins als 16, 17, per tant, són molts més anys d'aquesta adolescència. Llavors, bueno, hem de jugar amb això. Jo diria, posem l'etiqueta que posem, són nens i nenes que estan descobrint qui són i els hem d'acompanyar amb aquest procés. És un procés molt maco per viure, encara que costi com a pares i mares. Però és un procés molt maco per viure i acompanyar-los en aquest moment. Però les edats ara, baixes, baixes. Molt bé, Pilar.
Doncs moltíssimes gràcies per la teva exposició, una exposició molt clara, molt amena. Jo diria que ens queden moltes qüestions de les quals ens agradaria parlar amb tu, però haurà de ser en una altra ocasió. Avui, però, diria que tots marxem amb més eines per al diàleg, una mica més empoderats, que era una mica el teu propòsit, gràcies al teu discurs, i segur que moltes ganes de generar aquests espais que veiem que els podem generar, malgrat aquesta manca de temps, no? I aquests moments que ens fan connectar amb els nostres fills i filles i que, evidentment, contribueixen a la felicitat de tots. Doncs moltíssimes gràcies per la teva exposició. Moltes gràcies a tots i per convidar-me. Encantada. Bé, doncs ara sol em resta agrair la participació a tots els assistents. Espero que hagueu tingut un webinar molt profitós, que moltes de les respostes que teníeu les hagueu pogut respondre i, si no, animar-vos a seguir amb aquesta aventura apassionant que és educar els nostres fills i filles. Per la meva banda, res més. Recordeu que farem l'enquesta per tal que ens valoreu aquest webinar i també perquè ens doneu opinions respecte a les webinars que el proper curs també ens satisfarà a fer per vosaltres i que creiem que poden ser del gust de tothom. Us desitjo un molt bon final de trimestre i us convido doncs, a participar en les xerrades virtuals del proper curs. Moltes gràcies i fins la propera. Bona nit a tothom.